tan interessant. Cago en Judes de veres, és que jo no ho suraré. No ho suraré. No, m'ha assustat de veres. Nosaltres, en tu, no ho surarem. M'asseuré perquè ben bastant alterat. Escolta, vens alterat, però he de dir una cosa. Tu, fora de càmera, li has tirat aquí unes floretes a Ana Maria del Mar que t'ha agradat el reportatge que ha fet. Jo. Sí. Ah, que sí, També no estaven Aina? gravant Hi ha les càmeres, testimonis, però... Hi ha efectivament. testimoni. M'ha agradat molt, ho dic a càmera, m'ha agradat molt, però no li tornarem a dir perquè ets jove, se creix i després tornarà insuportable. Per tant, Com tu. Com Vinga. tu. I de... però sí, ho has fet molt bé, Mariel, m'han rigut molt. Avui la cosa quina és? Amem, Avui, quina queixa tenim? no puc aguantar el parc temàtic en què s'ha convertit aquesta terra nostra. Avui he fet un exercici de compilació periodística amb un resum dramàtic, lamentable i vergonyós del desastre que és aquesta terra. Aquesta terra, tu quan vens a Mallorca, a Menorca, com deien els ossifars, every day is fiesta a Mallorca, no? Sí. Dius, quina la poden fer? Que sigui un desastre, que sigui una barrabassada. Per què? Perquè sí, perquè som a Mallorca i a Mallorca es va sense camiseta i se pot fer de tot. Però aquesta corolla de bon també, què ha passat? De bon l'has tret? Aquesta corolla també, mira, anem a començar amb aquestes imatges que veureu ara, fetes per un excel·lent reporter, que són jo. Mira, això és la pujada a Lluc. Què fa aquesta gent? Tu m'ho podries contar. Escolló, Àngel, escolló. Correcte. Ocupar la carretera. Per què amb aquests aparells? Perquè sí, perquè som a Mallorca i a Mallorca val tot. Qui diu Mallorca, diu Menorca, Eivissa o Formentera. Aquí val tot. Mira, si tu vols fer això, te'n vas per un circuit, per un lloc adequat, però... Això no se fa damunt la neu. No sé on se fa, però te puc dir que la carretera Lluc no és el camí per fer aquestes barbares. Aquests agafaran una instal·lació, eh? Van fora camiseta, no? Perquè això és una màxima del guiri quan ve aquí. Fora camiseta. És igual si plou a fàbrica. Cuida't camiseta. Fora camiseta. Encara ho vaig haver de contar quan vaig gravar això, que gent me digués que si generen riquesa, que no molesten, que som un malcarat, que això és cert, no? Això no s'ha de fer per la carretera. A la carretera hi vas amb un vehicle. Com a molt, si vols pujar a Lluc i molestar-me, puja en bicicleta, que no te podré dir res. Però això, te poden posar una multa, t'ho faig saber. Si vas amb això, amb aquest aparell, que no sé què és, te poden posar una multa. La gent que li fa por que això no fos cosa que en lloc de venir 3 milions en venguin 2.700. Bueno, hi ha una cosa pitjor que això, que són els que ja tenen encara més d'obbarets i encara se veuen amb més dret. Mira, anem a veure aquestes excursions que he trobat per Instagram, excursions en cotxos de luxe que s'aturen tot Mallorca. Molt bé. Són cotxos que has de manejar, però fixa't en una cosa, jo faig una reflexió. Les matrícules d'aquests cotxos són alemanyes, és a dir, aquests cotxos, a part de l'embós que te generen, i a part de la bufada que és venir amb aquest cotxe esportiu, fer una volta per Mallorca, no te deixa res més que embós, bruto i s'impost cap a Alemanya. És que hauríem de ser de ser talent. Àngel, Has vist lo xulo que és, però? tu que em maneges, que tu podries fer un gasolina i comprar-te un cotxe d'aquests, com a bon mallorquí no t'agrada bravejar, que no? No t'ho compraries. No vol dir que nosaltres no els puguem comprar. No, ja vaig... Però no m'agrada bravejar, per això deien que venguin els alemanys i els duguin. Però no mos agrada. Estic d'acord amb tu, estic perillós. Era el meu repte. És perillós, estic d'acord amb l'Àngel. I ara te mostraré, vull fer un poc de rodogener i vull fer uns anys enrere, l'any 1274, quan en Ramon Llull va dir «M'aniré a cura, a tancar-me dins una cova a que me vengui l'inspiració i així podré escriure Pobret, si Sars Magna, no?», que és el que va fer en Ramon Llull. El 1274, enguany se compleixen, curiosament, una carretada d'anys, som el 2024. I d'avui en dia... Una carretada, men, calcula-los. Ara no puc, són de lletres. Són un parell llarg. La qüestió, mira el que ha d'aguantar la gent que viu a Randa, vulguis a rompre... això. Jo no sé si heu... Escolta, mira, ho sents? El renouer que fa això. Aquesta gent, això és una excursió que a mi m'agradaria que m'explicassin el sentit que té això, a part de dir som a Mallorca i faré la barrabassada perquè la puc fer. Pujar amb aquests cotxos a cura, però, perdona, que la gent de Randa els hi vibren les finestres de casa seva quan aquesta gent puja per allà. Quin sentit té això? Pescolló, i han provat de tirar-los xinxetes en terra. Perdona? Si tiren xinxetes, això fa part, sí o no? Això, aquestes rodes són indestructibles, són com a tancs. No, claus. Jo demanaria a la gent que vingui aquí. Jo quan me'n vaig pel món, intent fer coses raonables allà on visit. I si jo hagués de posar un negoci,
Quin sentit té posar un negoci de pujar amb bugui sa cura? Te juro Puja que... en bicicleta, Valent, puja en bicicleta. Un cotxe en normalitat i ja està. De veres, que han convertit això en un parc temàtic que no és aguantador. Que hi ha poc recorregut a fer, també. Com a... Ja està. I, I què han de fer? N'hi ha més, n'hi ha més. home, que Ah, sí. hi ha coses encara pitjors? No Sí, ho puc creure. menorquins, si volíeu viure tranquils, la poca pau que vos quedava s'ha acabat. Mireu aquest anunci, que aquí encetarem un meló, que te convida a anar en moto aquàtica per Menorca en so reclam de que Menorca, atenció, és l'illa de Balears on hi ha menys gent. Per tant, com que hi ha menys gent, hi anirem. Això és una cabronada, perdoneu que vos ho digui, Això no se fa. Deixeu-los fent, els menorquins, que ells sí que s'han sabut mantenir un poc el marge de tot el desastre nostre i vicenc. I jo vull obrir un meló aquí. Escolteu-me. Fora quina veu. Sí, espera. La gent que aneu en moto aquàtica sou esquillos de la mà. Sou gent insuportable. No ho sabeu, vos penseu que és divertit, però sou esquillos de la mà. I això sabeu que és així. No ho he dit, no ho he dit. No, Has això deixat l'espatlla, no ha quedat no? gravat, a més, no passis pena, El tipus que té la moto aquàtica és aquell poca vergonya que a les 11 del vespre passa per davall que teva en la moto amb el tub trucat i que te desperta. I quan tu ets a la mà... I tu estàs allà de fora mirant pim-pam-llum, Exacte. cas que en l'estiu Imagina't. passen pim-pam-llum. Clar, tu estàs allà i te venen, i ara m'he perdut el que ha dit Àngel per la puta moto aquàtica. I després ja, en el cim de l'estupidesa... Encara n'hi ha més, jo me flipa quan t'ocorre la secció. Els Segway, que són aquests aparells que veus que són per anar com a cabrum a fer una volta tots en fila per la ciutat. Caminau i fareu un pot d'exercici, per favor. Caminau i cremareu. Caminau, I no tindreu podreu el cul de Beyoncé, Però hombre. tu trobes que això... Tu t'imagines... Jo no me plantejaria ara que fa poc vaig Anem, per això París. no- Anar a París amb això, que a més, això, aquesta gent no ho sap manejar. És que això no ho pot demanar. No, clar, i te glapes i te destrossa el genoll. I és ell. Ah, sí? Cony, aneu a passejar com a persones normals, però com que... Si treus a passejar rateret, sí que sí. Com que és Mallorca, com que és Menorca, tot val, és el nostre paradís. No, i acabarem ja amb una que a mi m'acosta molt d'entendre, que és un viatge de luxe per dones superfans d'una marca de cotxos de luxe. Dones, més dones, Sí, sí, sí. Hi podríeu anar si manegeu, que te duen des de Marbella i altres indrets d'Europa el cotxe de luxe fins a Eivissa. I a Eivissa, igual que els cotxes que feien voltes per Mallorca, que només embruten, te fan fer voltes amb Eivissa, que encara és més petit que nosaltres, en so cotxe per una morterada. Quin... Aneu a fer turisme normal, com a persones normals. I si vosaltres voleu ser emprenedors, muntar un negocis com a persones normals, en coses que posin valor en aquesta terra i que no ho converteixin en aquesta de parc temàtic. Que mos ho demanin a nosaltres abans. Molt bé, avui estem tots d'acord, clar que sí. Sí. Escolta, ja... És la primera vegada que no m'insultes després de fer. És que avui troc ets antipàtic i malcarat, però escolta, aquest pic està engorrabó. Ara està... Tot ha començat... Estic cunyat del sopar que de cop dius, cago en Déu, li ha de donar la robona, aquest. Tot ha començat xerrant bé d'Anna Maria del Mar, el de rècord, i tot... A veure, el de rècord t'han pillat. T'he pegat una suada, no lo floto. No lo flotaremos a esto. Escolta, Àngel, ja que m'ho han fet a mi, quedaràs en el programa, o què? No crec que m'agradi, però com que la factura està presentada i possiblement cobrada, Possiblement cobrar. O tu cobres abans? Home, pregunta-te tu un plus. Això és un tema per una secció de la setmana que ve.